A la una del migdia la gent s'anava concentrant a l'avinguda 11 de setembre. 13 autocars que s'arrenglaraven al llarg de l'avinguda i 700 cardedeuencs preparats amb samarretes de la Via Lliure, senyeres i estelades. S'aplegaven al carrer per a pujar els autobusos que els durien fins a la Meridiana de Barcelona. A poc la gent anava entrant i també ho feien els gegants de Cardedeu, que tampoc es van voler perdre la Via Lliure celebrada a la capital. Un cop els autocars s'anaven omplint, marxaven carretera avall fins a Barcelona. Al llarg del trajecte es van poder veure autocars de tota Catalunya que s'apropaven cap a Barcelona, tots ells amb senyeres i estelades. A l'entrada de Barcelona, cotxes i autobusos parats, cues per entrar a la Meridiana i imatges curioses. La majoria dels cardedeuencs anaven al tram 26 i a la Meridiana mateix anaven arribant els autobusos plens de cardedeuencs disposats a passar una diada que en els últims anys ha assolit un punt més reivindicatiu. Pues que demanem lo que demanem, la independència, i sóc andalús, o sigui, però aquí estic per apoyar tot això, la independència. Doncs és important perquè avui estem intentant reivindicar que volem una Catalunya independent, intentem aportar el nostre granet de sorra i adoctrinar una mica els nostres fills, que és el que ens diuen des de Madrid, no?, que hem de fer. Després de dinar, la gent es va anar plegant a la Meridiana, que a poc s'anava omplint. A les 5, tots preparats al tram corresponent, i a les 17:14 el punter gegant va començar a recórrer i a donar així el tret de sortida a la manifestació de la Via Lliure. El punter, transportat per una vintena d'esportistes, va recórrer l'avinguda Meridiana, un total de 5,2 quilòmetres fets en uns 40 minuts i que va passar per tots els trams del recorregut. Des del seu punt, ja fos amb les indicacions que s'escoltaven des del carrer o des de la ràdio, la gent va anar creant el mosaic de punters de colors.